mira. Molt bé. O jo o... Ja us apretar el pit per tot. Ara. Dones, mireu, avui diumenge les dones acordionistes i percussionistes del Pirineu hem baixat a la concentració de Lledoners! A nosaltres no ens fa por ni la pluja ni la neu. Estem molt contentes d'haver participat a la concentració i bé, ara ens ve de gust d'ensenyar-vos 2 o 3 cançonetes de les nostres, de cançó tradicional, per mantenir una estona més la concentració. Que sapigueu que aquesta tarda, a les 5 de la tarda, entrem a la presó a fer un concert als presos! Bé, doncs, començarem amb una cançó que potser us sona, potser la coneixeu, que és la marxa del Veridà. El Veridà... Deixeu-la porta oberta! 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 Sí, quan marxem no la tancarem. La deixarem oberta. Les cordes del contrabaix així es fer 4 vols com a dius, ai, m'he deixat una corda, bum, vaig a fora. Bueno. Deixeu-nos dir que les dones acordionistes i percussionistes del Pirineu venim de totes les comarques de dalt, Vall d'Aran, Alta Ribagorça, Pallars Jussà, Vallès Sobirà, Alt Urgell, Cerdanya, Ripollès, Berguedà i se'ns ha colat Occitània, Andorra, i se'ns ha colat una del Vallès Occidental. I se'ns ha colat una del
una de molt marxosa, que es diu Les Marxoses! No, dos ocasionalment un fa. Però aquí està un fa. Comença el dos. Vale, està un fa.